sigut un plaer compartir este dia amb vosaltres en Ondara, en la Marina Alta. Quan del MACMA es van encarregar la participació en este acte, en seguida varen cridar a totes les societats musicals de la nostra comarca i totes han acudit. Hem pogut fer una banda de 130 músics i penso que és una experiència inolvidable que quedarà gravada en la ment de tots. colles que hem participat avui en l'acte de reconeixement al valor de la música, podem dir que al fer-li el reconeixement a les colles dolçaineres s'ha tret un valor afegit a un instrument que havia estat fa uns anys relegat i que gràcies a l'esforç de moltes persones s'ha pogut recuperar, s'ha constituït en formacions, en agrupacions de músics dolçainers i percussionistes, i això ha valgut per recuperar una part d'aquest patrimoni immaterial que pràcticament havia desaparegut i que solament s'havia transmès de manera oral entre la gent dels pobles, en les festes. La dolçaina ha estat el reclam fester per a les dianes, per a les corregudes de galls, per a les danses de carrer, per a les processors, per a moltíssimes coses. I avui, dins del món de la música funcional, les colles tenen un altre paper. Toquen en desfilades de moros i cristians, en cercaviles a les festes de falles, a processors, a moltíssims actes que fa que la dolçaina ocupe un paper bastant important dins del que és el món de la festa i que no entra en competència en les agrupacions bandístiques, en les bandes de música de cada una de les poblacions de la nostra comarca. Hem fet un passacarrer des del Centre Cultural d'Ondara fins a l'Ajuntament i al Prado.
i després s'ha procedit a l'entrega de reconeixements per part de les autoritats comarcals a totes les societats i colles de la comarca. L'acte ha estat molt interessant perquè han participat bandes, colles, tot i que hem de manifestar l'absència d'algunes agrupacions per qüestions, diguem-ne, de celebracions pròpies, però que ha estat un acte molt emotiu i molt interessant. Des de la Mancomunitat Comarcal de la Marina Alta, en aquesta Fira Comarcal La Marina Alta en els 500 l'Oïda, hem volgut fer un reconeixement a totes les societats musicals i les colles dolçaines i tabals per tota aquesta tasca que fan en el dia a dia des de fa molts anys per fer poble, per fer comarca. Sabem que qualsevol manifestació social que tenim en els nostres pobles no pot fallar ninguna banda de música, ninguna colla dolçaines i tabals, i això és el que hem volgut així en esta fira reconèixer.